Que estem celebrant també d'alguna manera la declaració com a patrimoni immaterial de la humanitat les Falles Valencianes. Jo tenia un verset, però com no m'han deixat dir-ho, doncs després practicament no sé. Pues la China es que Victoria rematará este bonito premio de Camins dedicat al Museu de Tecnologia per la seva gran llavor que ha fet pel Camp Valencià. Així és que vosaltres, Victòria, a l'estil de l'U i el 12.